Difícil era para mí porque era todo muy inesperado, ¿no? Després de fer escala a València, arribar a Palma amb només 16 anys, sense saber l'idioma i sense saber què fer. La integració va ser, diu, molt complicada. Fui a Inca, ¿no? Donde habían paisanos míos que me ayudaban a convivir con ellos, pero en todo eso no se dieron cuenta de que era menor, ¿no? Ahmed va ingressar a un centre d'acolliment del grec i després, en fer els 18 anys, passar a un pis d'emancipació de la comunitat oberta de La Salle, on hi fa feina. Como cuidador de niños y también llevo la venta del colegio, la venta de uniforme del colegio, y hago el tema de facturas, albaranes y bien. El germà Paco Chiva és un dels mestres que ajuden a Ahmed en els seus estudis al centre del Rafal, a Palma. Entonces en nuestro proyecto empezaron tres personas, en Pondinca, el primer piso que tuvimos, y la idea era ayudarles para que pudieran seguir estudiando. Bueno, pues Ahmed es uno de los primeros, de los tres que empezaron. L'escola l'ha ajudat a formar-se i a acabar els estudis superiors que li permetran matricular-se a la universitat el curs que ve. Vol estudiar Educació Social. Tot i que el futbol professional picà a la seva porta, Ahmed ho va tenir clar des del principi. Volia ajudar els joves que han passat per experiències similars a la seva. Mentrestant, Ahmed dedica el seu temps a ajudar joves tutelats al pis del grec on viu, a Sant Goleu, i a la vegada és tutor d'un pis per a menors de La Salle. Lo que hago yo es ayudarles en las tareas, a lo mejor pues no saben cocinar, les ayudo, les enseño unas cuantas cosas básicas para que la emancipación sea lo más fácil posible para ellos. El somni d'Ahmed és tornar al seu país i obrir allà un centre d'ajuda a menors. Un projecte que reconeix pot ser molt difícil, però Ahmed mai es rendeix i la seva història és la prova que res no és impossible.